Hola a tothom, el meu nom és Gemma Cavaller i soc bibliotecària del CRAI Biblioteca de Reserva de la Universitat de Barcelona. No sé si coneixeu aquesta biblioteca. La biblioteca es troba a l'edifici històric, a plaça Universitat, dins de la Biblioteca de Lletres, i el que fem en aquesta biblioteca és gestionar el fons antic de la Universitat de Barcelona. Què entenem per fons antic? Doncs bàsicament fons anterior a l'any 1820. Treballem amb manuscrits, amb incunables, amb impresos del segle XVI, XVII, XVIII, principis del XIX, gravats, pergamins, etc. Bé, quan l'Agustí em va demanar fa uns mesos fer aquesta sessió d'Humanitats Digitals i Arxius, vaig pensar que més enllà del fet que col·laborem hem col·laborat amb la posada en marxa de la revista d'Humanitats Digitals de la càtedra, vaig pensar que possiblement la seva intenció era que jo compartís amb vosaltres una aproximació diferent al món de les humanitats digitals des de la meva doble vessant professional. Com us he comentat, soc bibliotecària i porto 25 anys treballant a la UB. Curiosament, a les dues biblioteques patrimonials. Ara estic en fons antic, però abans vaig estar treballant durant 15 anys a la Biblioteca del Pavelló de la República de la Universitat de Barcelona. No sé si la coneixeu, és una biblioteca amb un fons molt potent sobre història d'Espanya i de Catalunya del segle XX. D'acord? Un fons sobre la Segona República, Guerra Civil, l'exili, transició, etc. I a més, amb una tipologia de fons molt variada. La meva experiència a les dues biblioteques fa que el meu dia a dia al llarg d'aquests 25 anys de la universitat els hagi passat envoltada de documentació tan diversa com la que us ensenyo aquí. Des de un imprès antic com el que localitzeu a la banda esquerra, com cartes com aquesta del fons del Pavelló de la República d'Agustí Bartra, des del camp d'Atge, en la qual intentava poder sortir del camp i anar a la residència de Rosí Embrí, cartells, com aquest cartell que tenim aquí de Los Nacionales del Pavelló de la República, adhesius, com aquest de campanya a favor del divorci, o també gravats, com el que veieu a la part inferior. Paral·lelament, a la meva feina com a bibliotecària, també soc historiadora, professora d'Història al grau de la UOC i també faig recerca sobre història contemporània. Aquests darrers anys estic focalitzant la meva investigació amb l'ajuda humanitària que van rebre els refugiats de la Guerra Civil Espanyola a França entre l'any 39 i 45. Bé, per què us explico tot això? Doncs us explico tot això perquè crec que el professor Colomines el que vol és que us ofereixi una aproximació a les humanitats digitals des de diverses disciplines. I perquè precisament en l'àmbit de les humanitats digitals aquesta interdisciplinarietat, és a dir, aquesta aproximació a l'objecte d'estudi combinant actors, elements i valors de diverses àrees del coneixement és un aspecte clau. D'acord? Per fer-ho, el que intentaré és posar-vos en contacte amb diversos projectes d'humanitats digitals, però des de la perspectiva de les realitats quotidianes que nosaltres com a historiadors ens trobem quan treballem en fons patrimonials i d'arxius i quines són les respostes que ens poden oferir les humanitats digitals i que fins ara eren impensables perquè no tenia totes aquestes eines de tecnologia de la informació i de la comunicació al nostre abast. Per començar, m'agradaria ensenyar-vos aquest núvol d'etiquetes relacionat amb les humanitats digitals. La veritat és que núvols d'etiquetes n'hi ha moltíssims, però aquest l'he trobat especialment interessant perquè jo crec que fa referència a conceptes i a idees que de seguida ens venen a la ment quan estem pensant en humanitats digitals, com per exemple el tema de recerca, de websites, de bases de dades, per exemple, tecnologia, GIS, per exemple. Tots aquests són conceptes que els tenim claríssims. Però n'hi ha d'altres perquè són molt evidents, són palpables en els projectes d'humanitats digitals, però jo crec que n'hi ha d'altres que no ho són tant. I és precisament sobre els que m'agradaria també incidir en aquesta xerrada. Uns són, per exemple, el tema de la col·laboració, un altre és un aspecte que us he fet referència abans, que és aquest de la interdisciplinarietat, però després jo crec que hi ha aspectes interessants. Per exemple, aspectes com el servei públic o comunitat.
Per què fer referència a aquests conceptes? Perquè jo considero que les humanitats digitals ens obren la porta a connectar-nos encara més amb la ciutadania. Sovint s'ha criticat que molta part de la recerca històrica queda entre els murs de l'acadèmia. I jo crec que és molt important tenir present que gràcies a les humanitats digitals les eines que posen al nostre abast ens faciliten que aquest coneixement arribi més fàcilment a la societat en general. I és evident que això és necessari, d'acord? Perquè més enllà de fer recerca a nivell d'acadèmia, també és una responsabilitat nostra com a historiadors fer que el coneixement que generem arribi a la societat en si. Bé, no sé si ho sabeu, però fa cosa de principis de mes es va constituir l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes, no? I precisament va sortir un tuit fa uns dies que he volgut recollir perquè crec que capta molt bé el que és l'essència d'aquesta xerrada que us vull fer avui. En aquest tuit, el Pedro Nilsson Fernández, que és el president de l'associació, que és filòleg i investigador, deia: diu, les humanitats digitals són una disciplina en la que les eines digitals s'utilitzen no només per fer representació de la recerca i de les humanitats, sinó que són una eina fonamental en la planificació i el procés d'aquesta recerca. És a dir, jo crec que aquesta afirmació és clau, ja que el que ens ajuda a entendre és el que ens poden aportar les humanitats digitals a la nostra recerca, ja que no només és un mitjà per tal de representar-la, sinó que la potencialitat l'hem de tenir present des del precís moment que comencem a fer recerca, perquè ens permet replantejar-nos què volem investigar i com. És evident que el context és diferent del que teníem fa potser 20 anys, no? La revolució digital ha alterat tot el que ens envolta i és clau tenir present que les tecnologies de la informació i de la comunicació les tenim al nostre abast, no? I això ens permet fer noves lectures i també noves interpretacions de tots aquells temes que són objecte d'investigació. D'on venim? Jo crec que aquest és un tema clau. Diu, els historiadors bàsicament hem fet recerca a partir de fons d'arxiu i biblioteques patrimonials que estan en paper. Ara què podem fer? Doncs podem intentar optimitzar l'ús de les fonts. Per què? Doncs perquè com a historiadors tenim interès per fer recerca i els arxius i les biblioteques patrimonials el que els interessa també és optimitzar l'ús de les seves col·leccions. Venim, això sí, com us comento, bàsicament les col·leccions que tenim són col·leccions en paper, tenim textos manuscrits, tenim textos impresos, tenim per exemple, gravats, i això ens ha condicionat moltíssim la manera com hem fet recerca fins ara. Per exemple, pensem quan hem tingut, per exemple, que tenim que investigar o tenim que buscar informació sobre un aspecte concret. Per exemple, en el meu cas, que treballo sobre l'exili. Podem agafar un llibre, un epistolari sobre l'exili i llegir-nos totes les cartes recollides en aquest epistolari que van ser enviades o rebudes per una persona concreta. Aquesta és una manera de fer front al document imprès. Però clar, hi ha altres maneres, hi ha maneres no lineals. Per exemple, jo estic estudiant una persona, un personatge que va marxar a l'exili i a mi el que m'interessa és saber si aquella persona és citada en algunes de les cartes que va escriure un altre exilat català. La manera, aleshores, d'enfrontar-me en aquesta font és diferent, perquè a mi no m'interessa el contingut de totes les cartes, sinó que a mi només m'interessen aquelles que facin referència a la persona que jo estic investigant. En un cas com aquest, si el llibre té un índex, és perfecte, però no tots els llibres tenen índex. Aleshores, el que seria una recerca molt senzilla, si el llibre té un índex darrere, s'acaba convertint en una tasca faraònica si el que hem d'anar fent és fullejar tot el llibre per intentar trobar la cerca a aquella persona determinada. Avui en dia, amb els textos que són nascuts digitals, aquest problema no el tenim, perquè normalment, automàticament, de manera automàtica, podem consultar a través dels OCRs. I això què fa? Doncs que ens facilita moltíssim la feina. Anem a deixar abandonar per un moment ja el PowerPoint i compartiré amb vosaltres la meva pantalla.
Anem a veure un exemple clar de com les noves tecnologies ens ajuden amb aquest tipus de cerca textual. Podem anar a una base de dades que es diu TDX. No sé si la coneixeu, és una base de dades de tesis doctorals que actualment agrupa més de 30.000 i estan en text complet. Buscarem una autora, aquesta ja la tenim aquí, la Donosa. Aquí localitzem, aquesta és la primera tesi, que és la que a mi m'interessa, a nosaltres els catalans. Cliquem aquí. Tenim aquí una previsualització de la tesi doctoral. Una tesi doctoral que aquí té 374 pàgines i si jo busco aquí el nom de la persona que m'interessa i clico, en menys de 5 segons he localitzat que a la persona que a mi em pugui interessar, per exemple, si fos en Trias Fargas, se la cita una vegada en tota la tesi. És a dir, doncs, que el que podria haver estat una feina, doncs, gairebé podríem dir que faraònica, en menys de 5 segons hem resolt si a mi realment m'interessa o no consultar aquesta tesi. Aquest OCR està aplicat en un document creat amb un Word que automàticament quan s'exporta a PDF s'activa el reconeixement òptic de caràcters. Què fem quan partim d'un document que no ha nascut digital, és a dir, que no ha nascut, per exemple, amb un Word? En aquest cas entrarem a Vipadi. Què és Vipadi? Vipadi és la Biblioteca Patrimonial Digital de la Universitat de Barcelona. Aquí localitzareu manuscrits, impresos, incunables, a text complet, digitalitzats, a text complet, que a més, si us interessa, fins i tot us podeu descarregar. Com funciona el reconeixement de caràcters en un cas com aquest? Per exemple, si entrem a la col·lecció d'astronomia i busquem dins d'aquesta col·lecció, entrem, per exemple, a la primera obra, aquest tractat d'astronomia. A la pàgina 7 tenim la portada, d'acord? Automàticament es digitalitzen els llibres i es passa a l'OCR. Tenim la primera pàgina, per exemple, la de la portada, tenim aquí la descripció, d'acord? Que seria la fitxa bibliogràfica o catalogràfica que fem els bibliotecaris, i a part, aquí sota tenim una opció que és transcripció. Obrim la transcripció i veiem que l'OCR que ha funcionat aquí ha funcionat d'una manera prou digna, però, per exemple, en aquest cas d'aquí, que seria l'impressor, aquí hauríem de veure Company, no ho veiem correctament, però curiosament aquí sembla que la tipografia és bona, d'acord? Aquesta zona d'aquí sí que li dona més problemes al programa, que és el segell del donatiu. Això ja no ho acaba d'entendre gaire, d'acord? Però bé, el resultat és prou òptim. Si després entrem, per exemple, a la pàgina 9, que només és text, doncs la transcripció és més lluïda, i després, el que sí que es podem trobar, per exemple, com que és una eina que actua de manera automàtica, doncs, per exemple, aquí, la pàgina 17, aquesta part de les taules, doncs aquí queden reflectides d'una manera una mica confusa. D'acord? Què ens evidencia això? Doncs ens evidencia que tenim un problema amb l'OCR quan l'apliquem a impressions antigues, perquè hi ha determinades tipografies o determinades configuracions de pàgina que, com que és una feina automàtica, doncs no acaben de quedar ben reflectides després a la transcripció. Un exemple clar en aquest sentit seria, per exemple, el Diari de Barcelona, i ara així veureu també una mica com funciona. Aquí tenim... Espereu un segon, sisplau. Vale, ja està. Aquí tenim les notícies, veure més. Diari. Aquí tenim diari.
El Diari de Barcelona es va començar a publicar l'any 1792 i es va digitalitzar i ara està digitalitzat fins a l'any 1862 a Arca. Arca us recomano que la visiteu si voleu. És un arxiu, una base de dades de revistes catalanes antigues, a les quals la podeu localitzar totes i estan en text, totes les pàgines escanejades, digitalitzades, no? I és de lliure accés. Doncs perquè veieu com funciona, les digitalitzacions es fan amb aquest tipus de màquines i són unes digitalitzacions de tipus automàtic. En el cas, per exemple, del Diari de Barcelona, va donar alguns problemes la digitalització. Per què? Perquè, per exemple, si cliquem aquí, ens adonarem, aquí, per exemple, doncs que en alguns casos la tinta podia tenir un mal contingut de ferro i això que acaba provocant, per exemple, és que determinades lletres a vegades generen forats. I és a dir, quan passa l'escàner per sobre no reconeix aquella seqüència de caràcters i, per tant, no reconeix aquella paraula. Per exemple, aquí tenim una que posa los pastorcillos, per exemple, podria ser que aquesta O s'hagués fet malbé tota la tinta de la O i hagués quedat un forat. Aleshores, quan passem l'OCR per sobre, no reconeix la paraula de pastorcillos. D'acord? L'altre tema que tenim, en el cas del fons antic, com per exemple el Diari de Barcelona, que no trobem en el cas del llibre que hem trobat, és que els llibres acostumen a ser obres que estan pensades per tal de perdurar. Què significa això? Doncs que tradicionalment el llibre està fet amb un paper molt més bo que no pas el diari, perquè el diari, tot i que ara el Diari de Barcelona tingui un valor històric, en aquell moment, quan es comença a publicar el diari, la finalitat del diari en si, quina és? Doncs és informar sobre el que passa en un dia concret i després què fas amb el diari? Tradicionalment el llences, no? És a dir, que els papers tampoc no acostumen a ser tan bons. I això també ens genera un problema important amb el tema dels OCRs, i és que, com que els papers no són tan bons, sovint la tinta pot traspassar d'una pàgina a l'altra, de la cara del recto del full al verso, que és la part del darrere. I això el que fa és confondre els OCRs. És a dir, que tenim un problema important amb els fons impresos antics, d'acord? A vegades per les tintes, a vegades pels papers. I els OCRs que utilitzem, per raons que siguin, és molt difícil que ens donin una fiabilitat del 100%. Què succeeix amb això? Doncs succeeix que, a veure, depèn del tipus de recerca que vulguis fer, la fiabilitat del 100% has de tenir molt clar que no la tindràs. És a dir, que depèn del que busquis, igual has de recórrer igualment al paper, a fer la lectura per assegurar-te que el 100% de les vegades que estàs buscant aquella paraula en concret la recupera. O sigui, a nivell humà pots aconseguir un resultat molt més òptim que no pas la màquina. Això és un problema que tenim quan el text està imprès, però clar, el que ens hauríem de valorar és què passa quan no estem parlant de text imprès, sinó que estem parlant d'obres manuscrites. I els arxius i les biblioteques patrimonials estan plenes de fonts manuscrites. A més, cada font manuscrita té una lletra diferent. És molt diferent una lletra del segle XVII que una lletra manuscrita del segle XIX. És també molt diferent una gòtica del segle XII a França que la gòtica que podem trobar al segle XV a Alemanya. És a dir, que la dificultat en aquest sentit cada cop es fa més gran. Què podem fer aleshores? Doncs a veure, dins del nostre camp hi ha diverses iniciatives. Per exemple, una d'elles és aquesta d'aquí. És Transcriu-me. Aquesta es tracta d'una iniciativa de col·laboració, de crowdsourcing, impulsada per la Biblioteca de Catalunya, que el que va fer és intentar millorar l'accés als continguts digitals d'obres manuscrites. I com ho va fer? Doncs digitalitzant material manuscrit, diverses col·leccions, per exemple, aquí tenim cartes rebudes per Joan Maragall, pergamins, per exemple, i posant aquestes digitalitzacions a l'abast del públic i oferint la possibilitat a les persones que ho desitgessin de col·laborar i transcriure-les. El nivell d'expertesa també és diferent, perquè, per exemple, si entrem en el cas dels pergamins d'Organyà, veureu que
per exemple, en el cas d'aquesta venda, no? Per transcriure aquest document de pergamí es precisa uns coneixements elevats de paleografia, d'acord? Però, en canvi, en el cas de la correspondència d'Àngel Guimerà, és diferent, perquè tot i que la lletra té les seves particularitats, és evident doncs, que amb una mica de dedicació podem arribar a anar traient l'entrellat d'aquesta tipografia concreta. D'acord? A més, en aquest cas també succeeix una cosa peculiar, i és que quan tu treballes en fons de manuscrits de cartes, per exemple, que és un camp en el que jo he treballat bastant, quan t'enfrontes amb una col·lecció de cartes que estan escrites per una persona determinada, al principi tens dificultats evidents per entendre la lletra, però quan en portes 25 o 30, en mica doncs et vas fent una mica amb aquella manera d'escriure, no? És a dir, doncs, que a mesura que vas agafant experiència amb una tipografia concreta, cada cop pot millorar la transcripció, tant el nivell de la transcripció com també la teva dedicació. Però bé, això són projectes, iniciatives molt interessants, però que no deixen de ser iniciatives manuals. A veure, què ens poden aportar les humanitats digitals a nosaltres en aquest estil, en aquest sentit? Doncs en aquest punt m'agradaria parlar-vos d'un projecte que és molt interessant. Actualment hi ha programes que treballen per transcriure tipografies manuscrites, d'acord? I alguns d'ells incorporen tècniques d'intel·ligència artificial. És a dir, que a mesura que van transcrivint cartes, el que anem aconseguint és que vagin aprenent automàticament, a partir de coincidències, de patrons, de característiques comunes, etc. És a dir, una mica a la línia del que us estava explicant que em podria passar a mi quan estic transcrivint cartes. D'acord? I ara el que us proposo és veure aquest vídeo. És un vídeo breu de 3 minuts sobre el projecte europeu de RID. La Universidad Politécnica de Valencia participa en RID, un proyecto europeo que tiene como objetivo desarrollar nuevas herramientas para la transcripción e indexación automática de documentos antiguos, manuscritos de Lope de Vega, la correspondencia de los hermanos Grimm relativos a la historia de Venecia e incluso documentos civiles de gran valor para posteriores estudios. El proyecto en el que participa la UPV abarca un sinfín de escritos. RID tiene el propósito de trabajar con documentos que van desde el siglo XIV aproximadamente hasta el siglo XX. Principalmente son documentos pertenecientes a diferentes archivos de toda Europa, pues por ejemplo de Finlandia, de Alemania, de Italia, de Inglaterra, de Francia, de España, etcétera, etcétera. Y el propósito es trabajar con este tipo de documentos que residen usualmente en archivos y bibliotecas. Estos textos carecen de patrones de escritura y edición estándar, lo que impide que puedan ser transcritos empleando técnicas OCR que admiten el reconocimiento óptico de los caracteres contenidos en una imagen de forma que se vuelven comprensibles o reconocibles para un ordenador, obteniendo como resultado final un archivo en un formato de texto editable. Así que, para el reconocimiento de los caracteres, dentro del proyecto RID, se emplearán técnicas holísticas. En OCR, que viene de las siglas Optical Character Recognition, la idea es reconocer caracteres impresos y la idea básica es reconocer aisladamente los caracteres. En el texto, en reconocimiento de manuscrito, los caracteres no se pueden aislar, puesto que es letra ligada, cursiva, con bastantes dificultades y, por tanto, las técnicas no pueden reconocer los caracteres aisladamente, sino que tienen que reconocer las líneas de texto como un todo. Las nuevas soluciones de reconocimiento de textos manuscritos se incorporarán a Transcribus, un software libre desarrollado dentro de Transcriptorium, proyecto que también fue financiado por la Unión Europea y en el que participó la Politécnica de Valencia. Intervinieron 6 grupos, fundamentalmente
usuarios, proveedores de contenidos y nosotros como grupo de investigación en técnicas de reconocimiento de texto manuscrito. Ahora, desde READ, se quiere dar un paso más en la transcripción automática de documentos. Nuestro grupo dentro de READ se encarga fundamentalmente de desarrollar técnicas de reconocimiento de texto manuscrito y también de indexación de grandes colecciones. En Transcriptorium iniciamos el proceso y el propósito de READ es llevar esta tecnología más allá, trabajar con grandes volúmenes de datos e indexar grandes colecciones de documentos. Así que, en un futuro, el usuario podrá disponer de un sistema gratuito de transcripción a la carta. Bé, espero que heu trobat interessant el vídeo i més que res doncs, el que us ofereix és una evidència visual del que us estava comentant. No? Jo crec que el vídeo és interessant per veure com treballen, d'acord? I el que sí que destacaria és el fet que indiquin com aquestes millores de reconeixement s'incorporaran a Transcribus. Transcribus és un software lliure. Ara anirem a la seva pàgina. El que et permet és penjar documents, d'acord? I treballar fent la seva transcripció. És interessant, en aquest sentit, aquest apartat d'aquí, que ens diu que un cop tu ja has transcrit unes 100 imatges, pots informar els responsables del projecte perquè en aquell moment ja podran activar o podran posar en marxa tècniques d'intel·ligència artificial, d'acord? Que a partir de 100 imatges ja permeten veure patrons i facilitar el reconeixement a través de tot l'aprenentatge que assoleix el programa, l'eina, amb les teves transcripcions prèvies. D'acord? És a dir, que a partir d'aquell moment la plataforma ja et pot ajudar al moment de fer les transcripcions i tu el que hauràs de fer és acabar de perfilar aquells aspectes que no acabin de quedar clars. És a dir, és l'aplicació d'aquesta intel·ligència artificial que us comentava al principi. Després, al final de tot del vídeo, jo crec que hi ha també un altre tema que és molt interessant en relació a les humanitats digitals. L'investigador que parla ens fa referència a que el seu objectiu és la indexació de grans col·leccions. Què és el que significa això? A veure, el propòsit de READ és anar més enllà, és a dir, treballar amb grans volums de dades i indexar grans col·leccions de documents. Per què? Doncs per intentar després poder explotar aquesta informació i treure conclusions. És a dir, no és només transcriure, sinó el fet de tenir tota aquests documents transcrits ens permet treballar amb tota la informació que aporten. Fer-nos preguntes noves, que podem fer en base a centenars de milers de documents que estan transcrits i, a més, interrogar aquests programes informàtics per tal que ens ofereixin respostes. Us poso un exemple que ens permetrà entendre i palpar a què fa referència. Aquest és el projecte de Mapping the Republic of Letters de la Universitat de Stanford. Aquest projecte és un projecte que es basa en cartes i el projecte parteix de la premissa que abans que ens comuniquessin com ho fem ara, per correus electrònics, per WhatsApps, per videoconferències de Zoom, Jitsi o Skype, el món de l'erudició i de la transmissió del coneixement tenia unes altres xarxes. I quines eren? Eren la de la correspondència entre els individus. Llavors, ells el que fan és, a partir de l'anàlisi de cartes, intenten establir com eren les xarxes que s'establien entre els individus, si eren xarxes extenses, si eren més reduïdes, si eren xarxes de tipus local, si la transmissió del coneixement, en aquest cas es transmetia a nivell amb xarxes internacionals, si l'estructura d'aquest tipus de xarxes va anar canviant al llarg del temps, etc. Aquestes són algunes de les preguntes que ells es plantegen. D'acord? I a través de l'anàlisi d'aquestes cartes també intenten representar de manera gràfica els resultats que obtenen. Us recomano en aquest cas, per exemple, és un vídeo molt curt, és en anglès,
sobre els responsables del projecte. I en aquest vídeo a mi el que trobo especialment interessant és la incidència que fan els responsables quan diuen que gràcies a les humanitats digitals i al projecte el que ells poden fer és mostrar les coses de manera diferent a com s'havien fet mai abans i com a més en aquest sentit els humanistes esdevenim creadors. Mireu aquí. Why visualize? And there is a very basic answer. Like we visualize so that we can see things that we didn't see before in a way that we didn't see before. One of the chief objectives of visualizing the Republic of Letters is getting a better sense of what the overall shape and structure of the Republic of Letters was at any given time, or more modestly, what the shape of an intellectual network was for a given member of the Republic of Letters. So the digitization and the visualization is simply another path to trying to add complexity and life to a lost world that we can never go back into. Trying to find different ways to map not the whole, which would be its own utopian, project, not the whole, but selected case studies that might represent aspects of the whole. What would this look like, right? And how would we do this? How would we begin to look at, to recapture some of the dynamism, right, of what the Republic of Letters was actually about? And this is where humanists thrive. We are creatures of uncertainty and interpretation. That kind of conversation is something I wouldn't be having without mapping the Republic of Letters. I would still be reading my letters. I will always be reading letters. Bé, anem a veure algun dels exemples amb aquest èmfasi que fan amb el tema de la visualització. Si entrem aquí, estarem en el cas de l'exemple de Voltaire, escriptor i filòsof francès de la Il·lustració, i m'agradaria ensenyar-vos aquest segon mapa que ens representa la xarxa de correspondència de Voltaire, que la tenim aquí, amb la xarxa de correspondència del filòsof anglès Locke. D'acord? En aquest cas, per exemple, què és el que estem veient? A veure, si pugem fins aquí, ens diuen que la correspondència, el fons de correspondència de Voltaire està al voltant de les 19.000 cartes. D'acord? Estem parlant d'una quantitat ingent de cartes. D'aquestes 19.000 cartes, aquest gràfic, que la part de Voltaire és aquesta aquí, només s'ha pogut fer a partir del 10% de les cartes. Per què? Doncs perquè no totes les cartes tenien tots els elements que es necessitaven per poder generar un gràfic d'aquestes característiques o els gràfics que ara us ensenyaré a posteriori. És a dir, per avaluar, o sigui, per incloure una carta de Voltaire dins d'aquesta base de dades, que la base de dades el que fa a posteriori és que al moment d'extreure les dades i visualitzar-les puguis fer un gràfic com aquest o gràfics com els que veurem després. D'acord? Què passa? Doncs que, evidentment, aquesta correspondència ha de tenir unes dades fonamentals que ens permetin després una extracció amb cara i ulls sense buits. Això què significa? Doncs que d'aquestes 19.000 cartes, només unes 1.900 tenen tots els elements necessaris per extreure aquests gràfics. Quins elements són? Doncs de cada una de les cartes que hem de saber. Hem de tenir dades, per exemple, sobre informació sobre qui és el remitent, qui és el destinatari, en quina data es van escriure, des d'on s'envien, quin és el lloc de la recepció, quina és la professió del remitent, quina és la professió del receptor, quina és la nacionalitat del remitent, quina és la nacionalitat del receptor, quin és el gènere, quina és l'edat. És a dir, que per poder generar gràfics el que necessitem primer és obtenir dades de cada un dels documents i no sempre tots els documents ens ofereixen totes les dades que nosaltres volem. Aquesta és l'explicació per la qual ens diu que malgrat que tenim una correspondència de 19.000 cartes, nosaltres només estem treballant amb un 10%, perquè són aquest 10% de les cartes de Voltaire que tenen totes les dades que nosaltres necessitem.
Que necessitem per què? Doncs per generar gràfics d'aquestes característiques que el que ens acaben oferint és informació molt visual que, sense ser uns grans coneixedors de la matèria, ens plantegen preguntes. Per exemple, en aquest cas, només veient els gràfics podem veure, per exemple, que les relacions de Voltaire són relacions més continentals i, en canvi, evidentment, Locke, al trobar-se en una illa, ha de també tenir molta més relació amb el continent. Per exemple, per les fletxes de les relacions també sembla indicar que Locke va tenir una relació més intensa cap als territoris d'ultramar, possiblement perquè parlem d'Anglaterra, i en canvi Voltaire no va tenir aquest tipus de relacions. Sembla ser que en funció de cada una de les dades que podem extreure, podem realitzar visualment o plantejar-nos visualment algunes preguntes vinculades al que ens planteja la gràfica. En aquest sentit, per exemple, si continuem baixant, una mica en la línia que us explicava abans, què és el que hem de buidar de cada una de les cartes? Doncs en aquest cas s'ha treballat el tema de les nacionalitats. És a dir, en funció de les nacionalitats de les persones amb les que tenia correspondència, podem generar aquests gràfics. En aquest sentit, en relació amb la gent amb la qual manté Voltaire correspondència d'origen francès, podem fer una estratificació en funció de les professions. I també, en aquest cas, per gènere, si eren homes o si eren dones. Tot això són gràfics que podem obtenir gràcies al buidatge previ de totes les cartes. I aquí al final... I aquí tenim, per exemple, un altre tipus de visualització. És a dir, tenim totes les dades buidades i un cop tenim totes les dades buidades el que podem fer és visualitzar d'una manera o d'una altra. El que ens hem de plantejar és com podríem extreure dades o visualitzar-les o intentar visualitzar-les d'una manera clara si això ho haguéssim de fer nosaltres sense l'ajuda de les màquines. Això seria realment impossible. D'acord? Estem parlant aquí de centenars de milers de cartes. I aquest és un tema molt important. D'acord? En aquest cas, per exemple, per generar aquests gràfics només s'han treballat amb 1.900, però és que per treballar depèn de quin aspecte relacionat amb la correspondència de Voltaire, possiblement podem treballar amb la meitat d'elles. D'acord? És a dir, que quan parlem de tanta quantitat d'informació, a mi sempre em ve a la ment el tema dels big data, que són aquestes dades que per la seva quantitat i complexitat només les podem analitzar gràcies a un ordinador. Nosaltres hauríem d'invertir gairebé, jo crec que 3 vides per intentar analitzar i treure conclusions d'una quantitat tan gran de cartes i de tota la informació continguda. Sí que és veritat que amb el tema del Big Data jo crec que el tenim com molt present i pensem com es gestiona diàriament o com es pot arribar a gestionar la informació que nosaltres oferim a les xarxes socials sobre els nostres gustos musicals, sobre els nostres vídeos, sobre els que mirem per internet, per exemple, les compres que fem per Amazon, per exemple, en funció dels polítics que seguim, per exemple, a Twitter es poden crear perfils que acabin definint i fent previsions sobre els nostres hàbits socials, culturals i polítics. Es pot preveure què puc votar, es pot preveure fins i tot què puc voler comprar, que són aquests suggeriments que m'apareixen de cop i volta a la barra amb un lateral d'una xarxa social dient-me, ostres, a tu segur que t'interessa això, és difícil que em facin una proposta d'alguna cosa que a mi realment no m'interessa. És a dir, que s'estableixen patrons i en aquests patrons que s'estableixen amb els Big Data són patrons mirant cap al futur, d'acord? Però nosaltres com a humanistes també podem intentar utilitzar aquests patrons per mirar cap al passat, d'acord? I en aquest aspecte, aquesta explotació de grans quantitats de dades que feia referència l'investigador de Reed van en aquest camí. Un exemple clar també d'aquesta explotació de grans quantitats de dades el trobem en Bieses. Bieses és l'acrònim de Bibliografia d'Escriptores Espanyoles, d'acord? En aquest cas és una base de dades que recull fonts d'informació sobre l'escriptura femenina.
quines escriptores, qui van ser, quantes, quin perfil social biogràfic hi tenien, on van viure, qui les llegia, etc. D'acord? Aleshores, és interessant, per exemple, tenir present, en aquest cas, per exemple, les redes de sociabilitat. Això ens pot traslladar, per exemple, doncs, al que hem vist abans de Voltaire. Aquí tenim grafs, d'acord, com els que hem vist allà, amb dos programes diferents, en aquest cas doncs, amb el Bison i el Geppi, però el que ens estan traslladant és el mateix tipus d'informació. És a dir, tenim un nucli, que és Teresa de Jesús, i amb qui es relacionava, d'acord? És a dir, novament tenim un buidatge exhaustiu de fonts que ens permeten generar aquest tipus de visualitzacions. I de quines fonts estem parlant? Doncs, per exemple, les fonts que nodreixen la base de dades de Viese són molt diverses. Tenim, primer, les obres de les pròpies autores, els llibres complets, tant si són edicions diverses, tant si són impresos com manuscrits, petits textos, per exemple, a vegades tenen poemes, cartes, capítols, seccions de llibres, petites dedicatòries, també notícies sobre la recepció de les seves obres, és a dir, cites en documents o en altres textos del període. Per exemple, notícies a inventaris i catàlegs de biblioteca, per saber si aquelles obres havien fet forat o no. Referències fetes per altres autors. També els estudis sobre les escriptores, biografia, articles de revista o edicions modernes dels textos. Tots aquests milers de textos es buiden i es treballen per tal de poder oferir aquest tipus de grafs que el que ens fan veure és quin tipus d'amistats tenien, si hi havia cercles, per exemple, intel·lectuals de relació amb una determinada autora que fossin paral·lels, és a dir, que fossin similars al d'una altra autora del mateix període, quin tipus de relacions hi ha, més homes, més dones, etc. Un altre cas interessant dins d'aquest projecte de Viesses, també relacionat amb l'explotació d'aquestes dades massives, com si diguéssim, és el projecte de paratextos. Què són els paratextos? Els paratextos són els textos que acompanyen el text principal d'una obra. Són el títol, el subtítol, prefaci, dedicatòries, índex de matèria, etc. I aleshores, una opció és que a través de l'estudi o de l'anàlisi d'aquests paratextos nosaltres podem obtenir informació sobre, per exemple, quina va ser la posició que van ocupar aquestes dones i les seves obres, si van tenir bona recepció, a qui dirigien els seus escrits, què n'opinaven altres persones, etc. Aleshores, com es fa això? Buidant paratextos. I tornem a trobar-nos un altre cop amb paratextos d'obres publicades durant 3 segles d'impremta. Evidentment, és quelcom que és impossible de portar a terme si no és gràcies a les humanitats digitals. Com es fa? Doncs en aquest cas el que s'opta és un sistema d'etiquetat semàntic que s'anomena el llenguatge TEI. D'acord? Què és el llenguatge TEI? El llenguatge TEI, us ensenyaré aquí una pàgina amb com el podeu veure, com es visualitza. Tenim un article una mica lent. Pàgina 10. Aquí. No, aquí, a veure si es carrega. No es carrega. A veure, buscarem a veure si... Aquí, farem així, perquè això no ho podem veure. Ara, potser? No, perdoneu, però ara no es pot veure. Imatge. Buscarem aquí. A veure si podem veure relacions de successos. Buscarem per aquesta via. És el mateix? Ah, mira, és el mateix. Sembla que aquí sí que es pot carregar. Vale. Presentació.
Aquí, va, m'ha arribat per una via diferent. D'acord. Bé, aquí en blau tenim l'etiquetatge TEI d'una relació de successos. És un document, no forma part de la base de dades de Vieses, però el sistema és el mateix. En blau tenim la informació etiquetada que donaríem nosaltres. Seria com la fitxa que faríem els catalogadors, d'acord? Però etiquetada en llenguatge TEI, en el qual inclouríem quin és el títol, la persona responsable, si està vinculat aquest text amb algun grup de recerca, etc. D'acord? Aquesta seria la part d'informació addicional que es donaria per identificar l'obra. I després, per exemple, aquí tenim els temes, les matèries, que aniria adjuntat a la informació a nivell de metadades del document. I després, en aquesta part d'aquí, que és més ataronjada, aquí ja ve l'etiquetatge TEI del document en si. És a dir, el que es fa és transcriure aquest paratext, d'acord? Que seria la portada i la dedicatòria, d'acord? I aleshores el que fem és que cada cop que trobem algun concepte que pensem que és interessant per després poder-lo explotar, d'acord? I recuperar, doncs l'etiquetem. Per exemple, què era molt important? Doncs era molt important en aquells moments saber a qui es dedicava el llibre o a qui es dedicava el fulletó. Què fan? Doncs aleshores el homenajeado. Quan anem transcrivint i quan veiem que apareix el nom d'una persona que és a la que se li dedica el llibre, doncs aleshores s'indica l'homenajeado. Per què? Perquè llavors podem mirar quants llibres, en aquest cas l'homenajeado és Felipe III d'Espanya, i llavors podríem intentar quantificar o extreure, un cop les tinguem totes abocades, quants llibres es van dedicar, d'acord, a Felipe III d'Espanya. Això ens pot anar bé, per exemple, en el cas de Felipe III és un rei, però a vegades també ens pot anar bé per veure algun personatge. Hi ha un personatge que en un moment determinat de la història cau en desgràcia. Podem valorar quantes obres se li van veure aquest moment d'impàs, quantes se li van dedicar i a partir d'un determinat moment si se li dedica o qui li dedica, per exemple. D'acord? Aquí també trobem un altre cas, que és Margarita d'Àustria. I després, altres aspectes que poguéssim decidir que ens poden interessar. En aquest cas, per exemple, hi ha alguns termes de vocabulari. Igual hi ha un estudi lingüístic entremig. D'acord? Aquí també... Aquí pieza... Veieu? Aquí n'hi ha més homenajeados i els anem etiquetant tots, perquè això després ho volem recuperar. I en algun lloc hi havia alguna expressió... Aquí ja no. No, en algun lloc hi havia, per exemple, alguna expressió en llatí, que això també pot ser interessant, d'acord? És a dir, aquí, per exemple, no? Foreign, d'acord? Expressions en llatí, per exemple, o expressions en italià. Això pot ser interessant, per exemple, per analitzar un seguit d'obres d'un segle determinat i veure els manlleus que durant un període determinat, igual deguts a relacions comercials, paraules que s'acaben incorporant a la llengua i que s'acaben reflectint en obra impresa. D'acord? És a dir, que podem etiquetar tot el text, tot el contingut, en aquest cas són paratextos, però podríem fer-ho amb tot un seguit d'obres per intentar després, a través de les màquines, extreure informació al voltant, per exemple, això, sobre el tema lingüístic, el tema de llengua, el tema de personatges, el tema sobre quines són, per exemple, les matèries que més preocupen o són les que més es va escriure en un període determinat, etc. D'acord? És a dir, que tot un seguit de possibilitats que si treballéssim aquestes obres directament en paper ens quedarien totalment vetades. D'acord? Jo crec que en aquest sentit és molt interessant. Un altre aspecte important és també el de l'estilometria. D'acord? L'estilometria és l'anàlisi estadístic de l'estil literari. Això s'utilitza en peritatges, per exemple, per saber si realment una persona és la que ha signat un document o no, o ha escrit un determinat document, si ha escrit un determinat document. En aquest cas, i atribuir-li o no l'autoria. En aquest cas, per exemple, us explico el meu cas personal, que jo treballo amb moltes cartes. Moltes de les cartes són cartes manuscrites, però em trobo amb una part important de les cartes que són cartes mecanografiades. Aleshores, clar, les cartes mecanografiades jo no puc saber si no estan signades qui les ha fet, però sovint per
per l'estil, puc deduir que aquella carta meconografiada ha estat escrita per una persona determinada. El mateix em passa amb informes. I en alguns casos hi ha informes interessants que m'agradaria poder assegurar que estan escrits per una persona i no per una altra. És a dir, perquè aquella persona aleshores tindria la responsabilitat d'una determinada iniciativa. És a dir, a través d'aquest tipus de tècniques es podria acabar de perfilar. Bé, és evident, d'acord, que tenim moltíssimes dades amb unes visualitzacions que cada cop són més agradables. Un altre tema molt interessant també és el dels sistemes d'informació geogràfica, que ens permeten les visualitzacions, aquí, en el cas amb mapes. Espera, podem fer això? Espera. Aquí trobem, per exemple, un cas, el del projecte de la facultat de paisatges espirituals, que són 4 eixos, és un projecte multidisciplinar, té 4 eixos, entrem, si voleu, aquí a paisatges monàstics, que estudia les cartografies, d'acord? Comparant els processos de fundació, d'implantació i desenvolupament d'ordres masculines i femenines. Doncs, per exemple, si entrem aquí al mapa de Catalunya, què podem fer? Doncs podem mirar les comunitats de benedictines i de benedictins, per exemple. I a veure si ens ho fa, perquè abans també m'havia donat algun problema. No. Ara aquí, ara m'ho carrega, molt bé. Doncs intentarem anar aquí al 1101 i mirarem quantes comunitats benedictines hi havia. N'hi havia 3, femenines, d'acord? I de masculines, moltíssimes més, d'acord? És una manera gràfica i visual molt fàcil de transmetre el coneixement. En aquest sentit, jo crec que hi ha un projecte molt interessant i molt curiós i que, a més és el que us comentava abans, de la necessitat aquesta d'apropar les humanitats digitals a la població en general. Aquest és un projecte molt interessant de georreferenciació que m'agrada especialment, ja que combina aquest tema amb una app que us podeu descarregar si visiteu Londres i aleshores què podeu consultar? Doncs podeu consultar els bombardejos que va patir la ciutat en uns períodes concrets, els que van caure entre finals i principis de 1940 i 1941, les primeres 24 hores del Blitz de Londres del 40, i el que fa és oferir imatges de l'Imperial War Museum i també les memòries de la BBC. Per exemple, si cliquem aquí, es diu aquesta bomba que va caure en aquesta zona i si li donem el read more, veiem la zona una mica amb més detall. Aquí veiem imatges relacionades amb la zona i després memòries de zones properes, d'acord? Aquí estan transcrites. No té l'app, però juraria que hi ha l'àudio, d'acord? Vull dir que facilita molt més si estàs viatjant. Un altre aspecte clau és tot el tema del tractament de les imatges. Aquest és un tema amb el que estem molt familiaritzats perquè depèn del mòbil que tingueu ja té reconeixement d'imatge, el Google es permet cercar fotos similars a les que pengeu. Jo aquí el que us ensenyaré és un cas molt curiós, que és el de rotlles de pianola. Els rotlles de pianola es van imprimir, es van fabricar, van ser gravats, entre el 1900 i el 1930, amb una tecnologia que ràpidament va quedar obsoleta. Espera, que tancarem això. Amb una tecnologia que ràpidament va quedar obsoleta, i per aquest motiu són difícilment de difícil reproducció, no sé que tinguem a l'aparell, però en realitat el que van ser, i això els especialistes que treballen el tema ho defensen i ho reivindiquen, el primer gran sistema de difusió massiva de música. Aquests rotlles tenen uns forats, i aleshores es col·locaven a dins de les pianoles i en funció d'on hi havia el forat sonava una música. Però a més es podien fer variacions en funció de la persona que tocava la pianola. És a dir, que la música podia tenir variant. Aleshores, la Universitat Autònoma de Barcelona, amb el Centre de Visió per Computador i el Departament de Musicologia els han digitalitzat. I en aquest vídeo s'explica com s'ha portat a terme la digitalització.
The Pianola Digitizer is a computer vision system designed and developed by the Computer Vision Center for the Musicology Department of the Universitat Autònoma de Barcelona and the Centre Robert Gerhard. The aim of the system is to automatically digitize player piano rolls in order to preserve a digital copy and generate its corresponding MIDI file automatically. The system is composed of a mechanical set with a trigger and a camera that captures the images from the pianola rolls and sends the information to a computer through the Ethernet connection. Basically, there are two types of rolls. Arranged rolls, whose masters were made by hand, and reproducing rolls that were punched from a real piano recording. The implications of this dual nature are so crucial that it's essential to take them into account when preserving these rolls. Arranged rolls were produced by positioning the music slots without real-time input. These rolls, when played back, are purely metronomical, which means that they have a constant tempo, so the pianist can create his own musical performance by using the controls that we find in every player piano. So these rolls were understood as something more than a simple support for listening to music. They were conceived to interact with the performer. The system keeps a digital image containing all the graphic elements of the roll and generates a MIDI file without processing tempo and dynamics information in order to preserve the variability of interpretation, which is the main characteristic of arranged rolls. However, the resulting file can be edited from a specific software or using any MIDI editor to give the desired performance at any time. Thus, while the preservation of the support is complete, its interpretation is not reduced to a particular performance with a particular sound and acoustics of a particular room and instrument. Although this information is not managed by the system, it is digitized, stored, and ready for a second phase of the project, where, if desired, every institution will be able to automate the reading of dynamic content both for metronomic and reproducing piano rolls. Bé, ja acabem ja, d'acord? Trobo que aquest és un cas molt interessant amb aquests, i especialment peculiar, no? Amb el tema doncs, dels programes de tractament d'imatge. L'últim exemple que us volia ensenyar fa referència a un fons d'arxiu per excel·lència, que són els padrons municipals. Aquí. I es tracta d'aquest programa, el projecte Xarxes. Aquest projecte parteix de l'estudi dels fons de padrons, amb padrons dels habitants des de l'any, crec que és 1828, dels ajuntaments del Baix Llobregat, d'acord? Que estan a l'arxiu comarcal. I és interessant perquè més enllà del comportament demogràfic, el que ens permet entendre les dades que ens ofereixen és també l'evolució social i econòmica del passat, ja que permeten establir xarxes entre xarxes socials històriques, entre els habitants que es registren en els padrons i també en altres fonts d'informació de les localitats veïnes. També és interessant perquè, ara ho veureu, jo crec que és un projecte. Entrem, per exemple, en un cas, per exemple, en el cas de... Veieu, per exemple, avui complien anys, no? És una manera de proximitat, no? Veïns de la localitat que tal dia com avui haguessin fet anys. Després, persones destacades. Entrarem aquí en el cas de Joana Raspall, que també era escriptora i bibliotecària. Aleshores, tenim la imatge, la data de naixement. Aquí tenim on estava empadronada. Aquí tenim, si cliquem aquí sobre, veiem el document, el full del padró on apareix. A veure, tenim aquí... Sí, Luis Raspall Juanola, Juanita Raspall Juanola, va néixer l'1 de juliol de l'any 37, per exemple. Podem trobar, gràcies a la connexió de les dades, persones vinculades i també l'arbre genealògic de la família a través de totes les dades obtingudes. Aquí a la part superior de població
És interessant perquè què ens ofereix? Doncs ens ofereix la informació per cada una de les poblacions i, per exemple, doncs, piràmides poblacionals en funció dels anys i també, per exemple, noms i cognoms més populars. Van avançant, per exemple, podem veure aquí, fins aquí, per exemple, hem avançat 70 anys, doncs veiem com canvia i veiem també doncs, el tema dels... Aquí, podem fer... exacte, els noms més populars, podem canviar també la població si ens interessa, etc. Que us comentava que jo trobo que és un projecte especialment interessant, també és pel tema del material, perquè no sé si aquí, a veure aquesta imatge. Exacte. Mira, col·lecció ciutadana, és a dir, doncs, que el projecte es nodreix de les col·leccions dels padrons, de fons dels arxius de l'arxiu comarcal, però a més intenta involucrar a la població, és a dir, doncs, que la gent se'l sent seu i facilita imatges perquè aquestes siguin digitalitzades per responsables del projecte i incorporades. En aquest sentit, fa uns dies, quan estava preparant la sessió, vaig veure, per exemple, el grup que projecta té un perfil de Twitter. I vaig entrar i em sembla que era el dia 16, passem aquí. Aquí, espera, el 16 de maig, em sembla. Aquí, d'acord, mira, què sabeu de la història dels vostres avantpassats? Voleu jugar amb nosaltres, amb les dades dels padrons d'habitants del projecte Xarxes i conèixer el patrimoni? Diu, bé, ara us informem el dia 18. I aquí entrem i el premi. Aquí tenim... Comencem amb la primera pregunta sobre Sant Feliu de Llobregat. A veure, quins eren els 3 cognoms més freqüents al padró del 1878 a Sant Feliu? D'acord? I donen les opcions i, a més, clar, faciliten, no? O animen a la gent que entri a la pàgina, també se la fan més seva i, a més, doncs, a veure, hi ha premis. Doncs qui encerti més respostes guanyarà un teleobjectiu per al mòbil. És a dir, doncs, que jo crec que aquest projecte és una clara mostra del que parlàvem al principi, no? D'intentar, a través de les humanitats digitals, traspassar el llindar de l'acadèmia i intentar que la informació i el coneixement arribi d'una manera més transparent i més fàcil a la societat en general, d'acord? I, a més, d'aprofitar les xarxes socials per generar una sensació més de pertinença, de col·laboració i també de participació. Bé, ara ja acabant, compartim fitxers, tornem aquí a compartir els fitxers. Bé, aquí, compartim. Molt bé. Tornem aquí. Molt bé. Aquí teniu la relació de recursos consultats, d'acord? Us animo, us he posat aquí la pàgina web de l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes, us animo a visitar-la. Actualment em sembla que hi ha 26 projectes, un dels quals és el de les rúbriques de Bruniquer. És a dir, que com a historiadors, i si sou de Barcelona, potser és un projecte que us agrada, perquè ens ofereix informació interessant de la història de la ciutat entre els segles XVI i XVII. Donaria ja per acabada la sessió. Aquí teniu la relació de tot el que hem anat veient. Aquí teniu també la meva adreça de correu electrònic, si teniu qualsevol dubte. I, finalment, aquí també teniu les dades bàsiques de la Biblioteca de Reserva de la Universitat, amb els perfils socials del blog de reserva, el Facebook, el nostre canal de YouTube i també el perfil d'Instagram. Espero que hagueu trobat interessant la sessió. Jo crec que hi ha centenars d'iniciatives en marxa, d'acord? I intentar escollir
les més representatives és molt complicat. Jo trobo que la meva intenció ha estat intentar lligar la problemàtica que ens podem trobar com a historiadors, d'acord, amb les possibilitats que les humanitats digitals ens ofereixen, no? I he de reconèixer que els que no hem nascut digitals doncs ens estem familiaritzant amb aquest món, però penso que els que heu nascut digitals teniu un altre avantatge, i és que podeu pensar més enllà de les possibilitats que veiem nosaltres. És a dir, que allò que ara he vist en molts vinirs una frase que diu si ho pots somiar, ho pots fer. Jo crec que en el vostre cas serà molt més fàcil que no pas en el nostre. Bé, espero que hagueu trobat la sessió interessant i qualsevol dubte que tingueu resto a la vostra disposició. Moltes gràcies.